Hola, què tal? Bon dijous. Hem despertat amb fred, fins i tot amb gelades, i aquest matí molts paisatges despertaven blancs del Gibre. Ara bé, la tarda es farà molt suau i aquesta tònica de temps també es repetirà en vista demà. De moment, les últimes hores, amb aquest cel més aviat destapat, amb una miqueta de boirina i aquests globus aerostàtics que es passejaven per la Garrotxa, imatge que ens ha enviat des d'Olot en Jordi Cuesta. Aquesta tarda de núvols importants, pocs, per tant, un temps força transparent, força radiant i sobretot a cotes elevades amb molt bona visibilitat i la tarda molt agradable. 14-15 graus de màxima arribarem a tenir. Ara bé, quan es faci de nit, tornarà a caure en picat aquesta temperatura. I de fet, el divendres despertarem amb fred, moltes gelades una altra vegada. Divendres serà una jornada també tranquil·la, amb pocs núvols, absència de pluges i simplement al matí força humitat i per tant amb alguna boirina o alguna boira, sobretot a tocar dels torrents i de les valls. La tarda més assolellada i ja diem, molt agradable també. Despertarà el dia fred, però la tarda serà molt confortable. Una màxima, per exemple, de 14 graus a Olot, 15 graus a Besalú, 13 graus a les planes d'Hostoles o també cap a la vall de Bianya. I al matí despertarà sota zero, fins i tot. 2 graus negatius tindrem a la Vall d'en Bas, 1 grau sota zero a Sant Joan les Fonts i Olot, 0 graus de mínima, per exemple, a Santa Pau. A la resta de la demarcació, divendres, que serà tranquil, molta boira al matí a la Vall del Ter i també a Osona, després es desfarà, i la tarda força plàcida després d'un matí fred, amb gelades a l'interior de la demarcació. I el cap de setmana ens porta alguns núvols més, de fet, sobretot diumenge. Serà un dia una miqueta més carregat. Núvols que vindran des del sud faran que el dia quedi una mica més ensupit i després d'un dissabte que serà bàsicament assolellat, amb alguns núvols que aniran a més, però dissabte no esperem que hi plogui. Sí que diumenge, ja diem, amb aquests núvols de més, s'escaparà algun petit ram. Poca cosa, de moment. I la temperatura del cap de setmana, que seguirà sent força estable, si de cas durant les nits ja no baixarà tant. I temps de plena tardor, amb aquesta exuberància dels colors dels boscos de la nostra comarca i rodalies. Per exemple, la Fageda de la Grabulosa, imatge ben maca, per acomiadar aquesta informació del temps que ens envia en Ramon Calvet.